Me grabo, me registro. Si us plau, entra allà dins i fes un bon final. Hauries d'estar contenta i molt satisfeta. De debò, mare. Pensava que ja ho tenies coll avall. Vinga, va. Julieta, prou! No vull jubilar-me. Accepto l'edat que tinc i ja sé que ara toca jubilar-se, però no vull. Ara sóc al meu millor moment. Ara en sé més que mai. Ara sé com transmetre el que sé millor que mai. Ara tinc una experiència vital i professional com no n'he tingut mai a la meva vida i estic en forma. Mira! Ho veus? No he estat millor en ma vida. Faig 7 quilòmetres en 1:20. Fes-los tu, que no et mous mai del despatx. I ara què? He d'entrar allà dins i posar cara de felicitat perquè em retira? No vull, Julieta. No m'ho mereixo, això. Què serà de la meva creativitat? Què em penses, que per la meva feina no es necessita? I tant! Com puc continuar investigant, ajudant, contribuint si em retiren de la circulació, eh? No, Julieta, no ho accepto, no puc! Mare, on vas? Espero que la gent d'administració no es presenti aquí. Tota la setmana que em truquen i em deixen missatges. Al principi hi posava excuses, però ara ja no els agafo el telèfon. I saps què han fet? Trucar a ton pare. I saps què els ha dit ton pare? Que ens hem divorciat. Que ni sap res de mi, ni vol tornar a saber-ne res més. Ai, Julieta, conèixer ton pare ha estat una de les millors coses que m'han passat a la vida. Sempre fent-me costat, incondicionalment. No saps el que és això. Vas veient el calendari com s'acosta la data maleïda cada dia una mica més. I un dia mires i ja hi és aquí. Quin horror, Julieta, quin horror. Vine a buscar-me, per favor. No vull fer aquesta conferència. No vull fer la meva última conferència. La jubilació és una cronicitat que algú m'hauria d'explicar molt bé. I la setmana que ve tinc l'última classe a la universitat. Però almenys em deixen continuar com a mèrita. M'agrada molt fer classe. Mirar de transmetre els meus coneixements i l'experiència a noves infermeres. Sobretot perquè jo estimo aquesta professió amb devoció. M'agrada fer-los entendre que per acompanyar les persones que tractem, cal estar sempre en un aprenentatge continuat i formació. Per a mi, Julieta, és molt important procurar que entenguin que ser infermera, acompanyar la persona en el seu recorregut fins a la cura, educar-los en l'autogestió del tractament si pateixen una malaltia crònica, com he fet jo durant aquests últims 30 anys amb les persones diabètiques, els familiars o els seus cuidadors, o acompanyar-los fins a la mort, sí, perquè no ens enganyem, ho fem, forma part de la nostra feina. Que entenguin que ser infermera és una professió en constant creixement humà i científic. Mira, inculcar una mirada holística vers a l'usuari, a les noves infermeres, m'encanta, però la vida a l'hospital, com t'ho diria, és l'essència de tot plegat. Què faré jo sense l'hospital? Oh, ja ho sé. Qualsevol que em senti pensarà, però si ningú vol anar a l'hospital. Si els hospitals són els llocs on va a parar la gent a la qual retiren de la circulació. Sí, sí, això m'ho vas dir tu. Quan tenies 17 anys i et vas enfadar amb mi perquè em vaig perdre la teva representació a l'institut per cobrir una emergència. T'ho juro, Julieta, no sé què faré sense venir aquí cada dia. Un hospital no és el lloc on es retiren les persones avariades, Julieta. És el lloc on la vida pren sentit de manera profunda. La humanitat emergeix i gairebé es pot palpar. A l'hospital és cert que mor gent i és dolorós per tothom. De fet,
Penso que el dia que una infermera el dolor li resulti indiferent, aquell dia hauria de deixar aquesta professió. Però l'hospital és sovint el lloc on es reconnecta de nou la persona atesa amb la vida i això, estimada, és una gran satisfacció. Mare, prepara't, per favor. Ai, Julieta, no vull entrar, no vull aplaudiments ni afalacs, no signaré els papers. Quins papers? Com que quins papers? Els papers de la jubilació, perquè no em jubilaré. Sempre els dic als meus alumnes que no hi ha detall petit en la cura de l'usuari. Tot suma. Però jo recordo el dia que vaig sentir que m'havia llicenciat. Treballava a la unitat de vigilància intensiva de respiratori. Hi havia 4 llits i 4 persones sedades amb ventilació mecànica. De cop i volta, es van parar els 4 respiradors per un problema de subministrament elèctric. Quin drama! Jo encara era molt jove, tu potser no havies nascut. Risc de mort! Imagina't! L'alternativa és passar a ventilar de manera personalitzada amb el ressuscitador manual les persones de la unitat. L'habitual a planta era 2 infermeres pels 4 usuaris. La sort va ser que aquell dia érem 4 infermeres. No em preguntis per què, però érem 4, Julieta. El mal de canells em va durar tota la setmana de tant fent el ressuscitador manual, però ho vam aconseguir. Sort que avui això és gairebé impossible. Parlo del segle passat, fa tants anys d'això, el 77 o 78. Passades unes setmanes, va venir a veure amb una d'aquelles persones ja recuperades i em va regalar la garota que tant t'agrada. Pois és sempre vaig dir a garota que m'adeu. Tu sempre seràs la noia que em va donar aire. Però jo ja no sóc aquella garota, Julieta. Em volen jubilar. No puc, Julieta. No puc. No puc entrar allà dins i m'emocionaré. Ploraré com una magdalena. Ai, Julieta, sisplau, vine a buscar-me, t'ho prego. Mare, no va, fes-ho com només tu saps fer-ho. Un minut, sisplau, que acabo de parlar i ja hi sóc. No, filla, ho faré molt bé, com sempre. Esclar que sé de què parlaré. Defensaré el valor de les aportacions de les infermeres en l'assistència, la docència i la recerca. El model d'atenció centrat en la persona, holístic i interdisciplinari. La infermera com un agent clau. Un minut. Sisplau, acabo de parlar i ja hi sóc. Filla meva, ho he de fer. Sí, ho faré molt bé. Gràcies per escoltar la meva catarsi, Julieta. Per què somrius així? Ja ho sabies, oi? Clar que me'n faig càrrec. Com faig sempre. Com he fet sempre tota la meva vida. Ai, filla meva. Pois és sempre vaig ser a miña garota preferida. Mare, t'estimo i estic molt orgullosa de tu.